Mil maneres de ser músic són entrevistes a persones del meu voltant que d'alguna manera o altra es dediquen a la música, que són músics. Em dic Anna Rodrigo, soc músic, faig temes de hip-hop, fusió. La idea del projecte de Mil maneres de ser músic va sortir, buscava referents d'altres músics que com jo estiguessin en aquests moments de començar a composar, començar a buscar bolos, s'ha de fer gestió de les xarxes socials, com has fet per demanar aquesta beca, a quin lloc has anat a tocar, què et pagaven, com tenir referents, no? A qui preguntar i a qui adreçar-me tots aquests dubtes que a mi també m'estaven sortint. No en trobava. La meva xarxa de músics aquí a Girona, doncs, conec molta gent que es dedica a la música, però potser, no sé, no acabava de trobar qui estigués també en aquest moment fent el seu projecte, no? Intentant-lo fer créixer. M'agradaria que gent que estigui com jo trobi també referents i alhora conèixer jo aquestes persones, no? Fer més xarxa. Ensenyar a aquestes persones i gent si té dubtes. Has anat a tocar a aquest lloc, he vist a les teves xarxes que has anat a tocar a aquest lloc i com va anar i com et van tractar. Que la gent interaccionem i ens ajudem i compartim. Que sigui un espai més de comunitat musical. Tu busques referents, no? Mires a les xarxes socials, mires als mitjans de comunicació i només veus el resultat final. O sigui, aquesta persona està fent una gira, aquesta persona ha tret un disc, però no es veu tota la feina que hi ha darrere. No es veu, doncs, per exemple, moltes dones que potser no surten als mitjans de comunicació perquè no tenen tantes hores per dedicar perquè han de cuidar de fills, per exemple, i llavors ja aquesta part tampoc es visibilitza i volia, doncs això, ensenyar-ho, fer-ho visible. Que hi ha moltes maneres de ser músic i de dedicar-se a la música. I pot, tranquil·lament, no ser, estant a sobre un escenari del Palau Sant Jordi. Si no, doncs, per exemple, fent bandes sonores, tocant al carrer, agafant l'instrument i te'n vas a viatjar pel món i toques i et pagues els viatges, i tot això són exemples que dic d'entrevistes que he fet de gent que es dedica a això, a la música. I aquestes altres vessants normalment no s'ensenyen, no es visibilitzen i tenia ganes d'ensenyar tot això. Mil maneres de ser músic. Moltes maneres també de veure-ho. Podeu veure els reels, però us recomano que mireu l'entrevista sencera, perquè hi haurà un reel per cada artista entrevistat i un parell de fotos en el canal de l'Instagram de Mil maneres de ser músic, però després tota l'entrevista sencera està al meu canal de YouTube, Anna Rodrigo, follow, segueix, perquè així estaràs informat de quan publiquem les noves entrevistes. Podreu veure aquestes entrevistes tan xules a persones tan ben parides. Doncs sí, efectivament aquest projecte ja el vaig començar fa uns mesos, a l'estiu, va ser la prova pilot. Al seu inici totalment do it yourself, i vaig publicar 3 entrevistes, però ara doncs és com la versió millorada. Vaig contactar amb una professional, que és l'Angie, que és molt crac, i els vídeos que ara et publicaré els ha editat ella. Jo he fet l'entrevista, l'he gravat, he retallat i ella fa com l'edit final. I estan quedant uns vídeos xulíssims. Hola, em dic Anna Rodrigo, soc músic i... a veure, torno. I aquest és el projecte Mil maneres de ser músic. Ho torno a dir això al final. I ara us explicaré el meu projecte... No, tinc un mosquit aquí. El ¿Cómo se hizo? La Lini i la Cherise m'han entrevistat. Així és com estava realment l'habitació. Oh yeah!